A la Berta per parlar d'una iniciativa. Anem cap a la llibreria La Impossible a Barcelona perquè hi ha, com dèiem, la voluntat des d'aquesta llibreria de recaptar fons contra el càncer. Berta Botey, teníem ganes de que ens expliquessis exactament com. Bon dia, Helena. Doncs ja sabeu tots i totes que els llibres ens aporten moltíssimes coses. Ens ajuden a desconnectar, a trobar tranquil·litat, a pau, també a viatjar a altres mons, a conèixer altres vides. Ens ensenyen moltíssimes coses, però el que no sabíeu segurament és que els llibres també ens poden ajudar a recaptar fons per a la investigació contra el càncer. I com? Doncs a través d'una iniciativa que promou la llibreria La Impossible. Aquí tenim l'Olga, que és la propietària. És la iniciativa Girem Full. Olga, explica'ns exactament, no?, en què consisteix aquesta campanya, aquesta iniciativa. Mira, aquesta iniciativa consisteix en llegir, tan senzill com això. Llegir i res, emplenar aquest punt de llibre, i aquest punt de llibre es transforma en minuts de recerca. Es tracta, heu de llegir fins al 23 d'abril, teniu temps, i aleshores, un cop heu acabat de llegir el llibre, doncs empleneu aquest punt, l'entregueu a la llibreria on l'heu adquirit, és un punt gratuït, i les llibreries després s'encarreguen de portar-ho cap al clínic i comptabilitzar aquests punts de lectura. Sapigueu que al web de Girem Full hi ha un llistat on hi trobareu les llibreries que hi participen. Són més de 50 llibreries de Catalunya, però també, si no podeu accedir a aquestes llibreries, a través del web també podeu emplenar aquest punt que li podríem dir virtual i que també comptabilitza la vostra lectura. Per tant, nosaltres podríem agafar qualsevol llibre de la llibreria, també algun llibre que tinguéssim a casa, també, el llegim, fem una petita ressenya, el portem a les llibreries que tu ens has dit, que les podeu trobar també a la pàgina web de La Impossible, de Girem Full, i aleshores aquestes lectures que hem fet es converteixen en recerca. Però això qui ho paga, no?, ens preguntarem. Mira, això és molt senzill. Això és una iniciativa que tothom hi participa. Per tant, tenim la sort que un cop preparada la proposta ja tenim un mecenatge que posa uns diners, que en aquest cas hem tingut la sorpresa que ja són molts, per tant garantim que 6.000 lectures es convertiran en minuts de recerca, i aleshores és així, hi ha un padrí de lectura i després hi ha les persones que llegeixen. Sapigueu també que podeu també participar i ser padrins de lectura. Entreu un altre cop al web de Girem Full i allà podeu accedir al donatiu i fer un donatiu per minuts de lectura. Però el que us demanem és que llegiu. El punt és gratuït i tampoc no cal comprar el llibre. Podeu llegir el llibre que teniu a la tauleta de nit, aquell que tenim a la tauleta, que fa temps que volem llegir. Doncs sapigueu que el llegiu, simplement després entreu al web o aneu a la vostra llibreria que s'ha vinculat a la campanya, demaneu el punt, l'empleneu, és molt senzill el que us demanem, i res, el porteu i allò ja són 10 minuts de recerca. Un llibre, 10 minuts. Un llibre com aquest, 10 minuts de recerca. I 6 llibres, 1 hora de recerca. Imagina't. Escolta, Olga, et volíem preguntar també perquè aquesta iniciativa tan potent per incentivar la lectura i la recerca sorgeix d'una història personal. Explica'ns, d'on va sorgir aquesta... Mira, a mi en el 2018 em van detectar un càncer de pit i vaig fer el tractament a l'Hospital Clínic i vaig tenir l'oportunitat de veure com hi havia un munt d'iniciatives particulars per això, per potenciar la recerca. Aleshores, durant el tractament, la veritat, jo no vaig veure'm en cor de pensar res, però bueno, allò que observes, veus la necessitat de col·laborar-hi. I vaig pensar que ho havia de fer dins del meu sector, que és el món del llibre. El món del llibre té una capacitat de difusió enorme. Les llibreries, si sumem les nostres xarxes socials, arribem a tot el territori, i d'aquí va començar la iniciativa de pensar d'unir el món del llibre amb la recerca. Escolta, Olga, tu que vius envoltada de llibres en aquesta llibreria preciosa, La Impossible, que és fantàstica, hi ha moltíssimes recomanacions, et preguntarem, per algú que estigui a casa, que digui, mira, jo vull participar en aquesta iniciativa, llegir un llibre, però no sé quin llibre llegir, no sé si tens alguna recomanació.
no falten les recomanacions. De fet, mira, em va molt bé, us vull parlar d'aquest llibre perquè crec que descriu molt bé del que estem parlant. És un llibre que es diu Els fills adormits, de l'Antoni Passeron, i és un llibre que té dos fils narratius. Per una banda, l'autor ens parla de la seva família, van patir la sida, és a dir, el tiet de l'autor es va contagiar i, per tant, estem en els anys 80 i com va afectar la sida a la seva família. Ell ens ho explica, però també amb un segon fil narratiu fa la crònica de com els hospitals francesos i americans van fer una cursa contra rellotge per entendre què estava passant i començar a engegar un procés que a dia d'avui és vigent, que és la recerca per acabar amb la sida, o sigui que és ideal. Ideal, Olga Federico, moltíssimes gràcies. Enhorabona per la iniciativa. Aquesta és la recomanació de l'Olga, però n'hi ha moltíssimes més. Podeu agafar aquell llibre que teniu això a la tauleta de nit, aquell llibre que us han recomanat però que encara no us heu llegit. Us el llegiu, entreu a la pàgina web de Girem Full, feu la vostra ressenya i així també contribuïu a la recerca contra el càncer. Avui, justament, que ha tingut tant de pes en aquest programa, també en record a la periodista Anna Pérez Pagès, que ens ha deixat avui després d'una llarga lluita contra el càncer, una periodista cultural que segur que s'hagués apuntat a aquesta iniciativa, així que llegiu, feu ressenyes i amb aquesta investigació contra el càncer que és tan necessària. I tant que sí, qualsevol excusa és bona per llegir i, a més, aquesta és una molt bona iniciativa, llegir i aconseguir fons, diners per la investigació del càncer.